Hola, què tal? Molt bona tarda. Un centenar d'entitats i particulars firmaran aquest dijous el manifest Stop Fam. La iniciativa està impulsada pel Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca i vol coordinar la recollida d'aliments que es fa a la ciutat segons les necessitats que tingui el rebost. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans altres titulars al sumari. El col·lectiu d'aturats més 50 de Terrassa ha començat aquest dilluns una acampada per la dignitat a la plaça de Baltasar Ragón que ha de durar 15 dies. Reclamen una feina que els permeti menjar o tenir un sostre. Terrassa és una ciutat cardioprotegida i és que l'Ajuntament ha instal·lat 27 desfibriladors a diversos equipaments i espais públics de la ciutat. Amb aquests aparells es faciliten mesures d'autoprotecció i de seguretat. Aquest dilluns ha tingut lloc la primera sessió de l'Àgora, on els participants han escollit una de les 6 taules temàtiques. Es tracta d'un procés de diàleg ciutadà sobre les estratègies de futur de la ciutat. Aquest dijous el Teatre Alegria acollirà la presentació del manifest Stop Fam. El signaran entitats i particulars que es comprometen a organitzar una activitat anual per ajudar al rebost. També es volen fer activitats pedagògiques i generar debat social a les escoles. El Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca ha impulsat un manifest per ajudar les 1.900 famílies que tenen problemes per menjar a la ciutat. És el manifest Stop Fam i es presentarà de manera oficial el proper dijous al Teatre Alegria. S'espera que un centenar d'entitats, associacions i particulars s'hi adhereixin. Els signants es comprometran a organitzar una activitat anual per tal d'ajudar el Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, el Rebost. La voluntat és que l'ajuda estigui coordinada i que respongui a les necessitats concretes del rebost. Aquest manifest és una eina, ja que reclamen moltes vegades eines, o intentarem que sigui una eina, perquè s'ordeni una miqueta el fet de recollir, és a dir, les necessitats que tingui el rebost, i nosaltres com a gremiats, associacions, empreses particulars, ens podem posar a la disposició d'ells per poder fer recollides selectives en base a la necessitat que tinguin. La primera activitat solidària de Stop Fam serà el dissabte 12 d'abril, quan els bars i restaurants agremiats convidaran a un cafè aquells clients que portin aliments. En aquest cas haurà de ser sucre, oli, llaunes de conserva i farines. Les iniciatives que s'impulsin des de Stop Fam, però, volen anar més enllà de la recollida d'aliments. Fa molt temps que estem treballant amb l'aprenentatge servei perquè els alumnes, els instituts o les escoles facin coses i facin coses que vagin més enllà de la recollida. És a dir, això entenem que també ha de promoure aquest debat social. No, no és només muntem a la porta d'un supermercat un punt de recollida, que això ens sembla molt bé, però també cal que la gent discuteixi i debati sobre per què està passant això, com és que la gent està en aquesta situació, com és que els augments que hi ha cada mes i la disminució que hi ha de... Tot això que ens interessa. Per tant, en una escola això ho podem debatre i en una entitat, en el marc d'una entitat, també s'ha de poder debatre. No? El rebost fa una crida a la solidaritat. L'aportació d'aliments de la Unió Europea va disminuint cada any. De 300 tones al 2012 es va passar a 215 al 2013. El col·lectiu Aturats Més 50 acamparà durant 15 dies a la plaça Baltasar Garragón, davant de Foment del Treball. Els organitzadors fan una crida per rebre nous participants que s'afegeixin a la seva lluita. L'objectiu és treballar plegats per impulsar cooperatives en naus actualment tancades. El col·lectiu d'aturats més 50 de Terrassa ha començat aquest dilluns a la plaça de Baltasar Ragón una acampada per la dignitat que ha de durar 15 dies. Volen donar continuïtat a la marxa que va tenir lloc el passat dia 22 a Madrid a favor dels moviments socials i la lluita obrera. Pensem que això té que fer una mica de continuació i no deixar-lo en un mer acte d'anar a Madrid, sinó que hem de continuar amb la lluita i que ens reconeixin els drets que tenim, els treballadors. Reclamen una feina que els permeti poder menjar, tenir un sostre i arribar a finals de mes. Demanen el posicionament dels responsables de les administracions i el seu compromís per garantir els drets més bàsics de les persones. El primer dia estarem aquí unes 10 persones, 10-15, i la idea és que a poc a poc totes les agrupacions i totes les organitzacions vinguin a conèixer les nostres reivindicacions, que són les seves, i intentar coordinar totes aquestes reivindicacions i posant-nos tot d'acord. Al llarg de les properes jornades, els organitzadors esperen rebre nous participants que s'afegeixin a la seva lluita. Fan una crida tant als membres d'altres entitats i associacions com a ciutadans a títol individual. L'objectiu és treballar plegats per impulsar cooperatives en naus actualment en desús. Fer que aquestes fàbriques, es posar-les una altra vegada en marxa, ja sigui amb el producte que antigament feien o amb un producte nou, però també amb unes cessions fiscals.
i inclús muntar cooperatives on els socis d'aquesta cooperativa siguin l'Estat, o sigui l'Ajuntament, sigui Hacienda o l'acreedor d'aquesta empresa i el patró antic, i nosaltres posaríem la mà d'obra. Terrassa té actualment 25.000 persones a l'atur. Del conjunt, 8.000 tenen més de 50 anys. Premi per al restaurant social La Trobada de Terrassa. El projecte ha estat guardonat amb 25.000 euros dins del programa d'emprenedoria social de l'obra social La Caixa. A més dels diners, s'ofereix formació, acompanyament gerencial durant un any i formar part de la xarxa d'emprenedors socials de La Caixa. El restaurant La Trobada de Terrassa ha estat seleccionat com un dels projectes de la tercera edició del programa d'emprenedoria social de l'obra social La Caixa. El restaurant del temps, com així se'l coneix, figura entre els 20 projectes socials i sostenibles de tot l'Estat, 11 dels quals són de Catalunya. El programa aposta per donar suport a la creació de projectes socials sostenibles i afavorir l'impuls de les primeres iniciatives empresarials d'entitats socials. El lliurament de premis s'ha fet aquest dilluns al Palau Macaia de l'obra social La Caixa, sota la presidència del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. La Trobada va néixer ara fa un any després del finançament inicial de la Fundació La Marató de TV3, la mateixa implicació de l'Ajuntament de Terrassa i l'ajut de Càritas Diocesana. També de la colla castellera Minyons de Terrassa, que en el seu local del carrer del Teatre acull l'espai del restaurant. L'Associació d'Entitats Terrassenques per a la Inserció Sociolaboral és l'entitat que gestiona La Trobada. L'obra social La Caixa ara reconeix La Trobada amb aquest premi, dotat amb 25.000 euros, formació a l'IES Business School, acompanyament gerencial durant un any i formar part de la xarxa d'emprenedors socials de La Caixa. ...3.500 persones perden la vida cada any a Catalunya per mort cardíaca sobtada. Moltes d'aquestes defuncions es poden evitar amb desfibriladors. A Terrassa ara tindrà 27 d'aquests aparells distribuïts per equipaments de la ciutat. Terrassa és una ciutat cardioprotegida. L'Ajuntament instal·la 27 desfibriladors a diferents equipaments i espais públics com aquest que s'ha estrenat aquest dilluns a l'Estadi Olímpic Municipal. Amb la instal·lació dels desfibriladors que tothom podrà usar en cas d'emergència, es faciliten mesures d'autoprotecció i de millora de la seguretat. També es dona compliment al decret de la Generalitat i a un acord de ple del desembre del 2012. I volem seguir avançant en la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, en garantir aquest dret a la salut i també, i penso que és un tema important a destacar, estem parlant de seguretat. O sigui, quan parlem de seguretat i de tenir una ciutat segura, només parlem de seguretat viària o seguretat en l'àmbit policial, sinó també seguretat en l'àmbit de la salut, no? El fet que la gent surti al carrer, pugui passejar, pugui anar a comprar, pugui anar a fer activitats i se senti tranquil·la i segura que en cas que pugui tenir un problema de salut, gràcies a aquests aparells, gràcies també a la formació que hem fet amb Creu Roja, amb el Consorci Sanitari de Terrassa i amb els treballadors municipals, puguin fer servir els desfibriladors. Creu Roja i el Consorci Sanitari s'han encarregat de la formació del personal. Tot i ser aparells de fàcil funcionament, al final unes 310 persones de l'equip municipal, sobretot de la policia, sabran fer anar els aparells. Els primers desfibriladors ja es troben en alguns centres d'educació, al Cinema Catalunya i al Teatre Principal, als museus, als mercats, a la biblioteca i a la universitat. També n'hi ha 10 instal·lats en cotxes patrulla de la policia municipal. A Terrassa pagarà l'empresa concessionària 24.000 euros el primer any i 19.000 els 4 anys següents. A Catalunya cada any perden la vida unes 3.500 persones per mort cardíaca sobtada, una afectació imprevisible i que només es pot evitar amb la intervenció immediata amb un desfibrilador. Primera sessió de l'Àgora Terrassa. Aquest dilluns s'han distribuït els participants en 6 taules de treball per inscriure's i fer aportacions a aquest procés de diàleg i reflexió crítica per definir el futur de la ciutat. Per fer-ho només cal entrar a la pàgina web agoraterrassa.cat. El Vapor Universitari acull la primera sessió del projecte Àgora Terrassa, un procés de diàleg ciutadà i reflexió crítica i oberta per construir el camí de les estratègies del futur de la ciutat. Després de la presentació davant unes 250 persones el passat novembre al Teatre Alegria, aquest dilluns els participants han pogut escollir una de les 6 taules temàtiques on encetar el diàleg. Els eixos o taules de treball s'han dividit en estil Terrassa, cohesió econòmica, social i cultural, innovació social i coneixement, governança, comunicació i participació, qualitat de vida urbana, creixement col·lectiu, ètica i valors.
La comissió dinamitzadora, formada per 10 persones representatives de la societat, s'encarrega de recollir les primeres propostes. Pensem que és una consulta al poble el que s'ha de fer, als ciutadans, a nosaltres mateixos, i per això doncs, avui estem aquí per tirar endavant diferents eixos, que són aquests d'aquí, que a veure si doncs, ens posem a treballar i aconseguim treure'n alguna cosa. També això ha sorgit de la gent, això ha sorgit de la gent que va venir el primer dia de la celebració de l'Àgora, allà al Teatre Alegria, de la gent que ha participat en el bloc, de la gent que té interès, que té inquietud i que té ganes de participar, i aquests són els mateixos que avui ens trobem. No? El procés de participació està obert a la pàgina web agoraterrassa.cat, on es poden continuar formulant les inscripcions i fer-hi aportacions. Àgora Terrassa utilitza un procés innovador de reflexió oberta on els participants es formulen preguntes i respostes diferents per abordar els reptes de futur de la ciutat. I continuem parlant d'aquest procés participatiu perquè alumnes de l'Institut Santa Eulàlia preguntaran a més de 1.000 ciutadans de tots els districtes sobre els seus valors i ètica. Els estudiants compten amb el suport de l'Observatori Econòmic i Social i els resultats s'oferiran al procés Àgora. Quin és el seu nivell de felicitat, la seva satisfacció amb el funcionament de la democràcia o quina confiança li mereixen les diferents administracions? Són algunes de les preguntes tipus test que 200 alumnes de primer d'ESO de l'Institut Santa Eulàlia formularan a milers de ciutadans i ciutadanes majors de 16 anys durant el mes d'abril pels diferents districtes. Aquest dimarts ha estat el primer dia i el qüestionari s'ha fet als veïns i veïnes de Campalet. Els alumnes creuen que aquests són els objectius. Per saber si a la gent li agrada viure a Terrassa o el que creu la gent que és millor per la ciutat, perquè estem més units en contra d'estar tan separats. Per saber bé què és el que li agrada a les persones de Terrassa, els monuments que li agraden, el que pensen dels polítics i de l'Ajuntament, de la Generalitat. I també crec que és perquè nosaltres aprenguem una mica, perquè estem estudiant estadística. L'activitat s'emmarca en la celebració del 25è aniversari del centre. És un treball educatiu d'aplicació pràctica de les matemàtiques i que, a més, pretén ser d'utilitat per a la ciutat. Es fa amb l'assessorament tècnic i el suport metodològic de l'Observatori Econòmic i Social i de la Sostenibilitat de Terrassa i s'inclou dins del procés Àgora. Crec que és bastant innovador el fet que un institut faci una enquesta per l'Ajuntament amb dades que vulgui, necessiti l'Ajuntament. El que nosaltres cerquem és veure quin és el grau de solidaritat i de determinats valors que pugui tenir la ciutadania. Al maig es podran avaluar els resultats. Amb 1.000 o 2.000 qüestionaris vàlids es podran conèixer els valors i l'ètica dels terrassencs i les terrassenques i les seves diferències respecte a altres territoris. La Generalitat està fent obres de millora a edificis dels barris de Montserrat i Vilardell de Terrassa i d'Espronceda a Sabadell. El cost total dels treballs, que duraran fins l'estiu, és d'1.800.000 €. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya ha començat diverses obres de millora a dos barris de Terrassa i un de Sabadell. En concret, les actuacions afecten els pisos de Montserrat i Vilardell de la nostra ciutat i a la zona d'Espronceda de la ciutat veïna. Una de les tasques que es duran a terme al barri de Montserrat és la instal·lació de l'ascensor del bloc 35 i les obres de reparació de les escales d'uns altres 5 edificis d'aquest sector de la ciutat. En aquest cas, les actuacions tenen un cost de més de 115.000 €. La Generalitat n'aporta un 60% en el marc del seu pla de supressió de barreres arquitectòniques a edificis de protecció oficial. Es preveu que les obres finalitzin el proper mes de juny. A Can Vilardell es posa en marxa la reparació de balcons, cantells de forjat deteriorats per causes meteorològiques i baranes malmeses de les façanes de dos blocs. L'actuació ha de servir per millorar un total de 74 habitatges i també dos locals comercials. Tots aquests treballs tenen una durada prevista de 4 mesos i un pressupost de gairebé 110.000 €. Marxem ara a Sabadell, on agents de la Policia Municipal i els Mossos d'Esquadra patrullen des d'avui conjuntament. La intenció és coordinar millor els dos cossos i millorar l'intercanvi d'informació entre ells. Des d'aquest dimarts, la Policia Municipal i els Mossos d'Esquadra patrullaran conjuntament a Sabadell. Seran dues parelles formades per un membre de cada cos. Això permetrà coordinar millor els dos cossos, facilitar l'intercanvi d'informació i que el ciutadà visualitzi la col·laboració policial. Patrullaran per zones d'esbarjo, eixos comercials, equipaments com biblioteques, escoles o centres cívics i llocs amb determinada problemàtica.
també en els àmbits industrial i rural, per vigilar les masies que encara queden al terme municipal de Sabadell. Aquesta iniciativa no és res de nou des del punt de vista de que el treball conjunt que anem realitzant en policia municipal des de fa molt temps ens dona molt bon resultat. Però volíem materialitzar-ho amb aquesta visualització tàcita de dos agents de policia treballant conjuntament. La finalitat és que el ciutadà visualitzi més clarament el tema concepte policia de Catalunya, que és la suma de la policia municipal més Mossos d'Esquadra. El fet de col·laboració entre les administracions també s'ha de veure i percebre, i a vegades no hi ha millor escenari que el carrer per veure una patrulla feta per dues policies i poder atendre els ciutadans sobre la seva mateixa problemàtica. Jo crec que és un element que el ciutadà agraeix i jo crec que les experiències que s'han anat realitzant en el territori així ens ho han demostrat i, per tant, a Sabadell doncs creiem que serà d'igual manera. D'aquesta iniciativa, que ja funciona en tota l'àrea policial, s'anirà fent un seguiment de forma periòdica. La col·laboració entre els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal a Sabadell ja es dona habitualment pels vols de Nadal en l'operació Grèvol. L'actual diputada al Parlament Europeu, Maria Badia i Cutchet, ha participat aquest dilluns en la conferència La Unió Europea del Futur, els reptes de sobirania i governança. La vicepresidenta de l'Aliança Progressista de Socialistes i Demòcrates ha remarcat la difícil i complexa situació per la qual Catalunya està passant, fent un repàs de la situació política i social. A més, no ha oblidat citar breument els similars problemes que tenen tant Catalunya com el País Basc, Galícia o Escòcia. L'activitat organitzada per la Plataforma per a la Renovació Democràtica ha tingut lloc a l'Ateneu Terrassenc. Obrim avui els esports en futbol amb una nova derrota del Sant Cristòfol. Els parroquials han jugat bé, però han perdut contra el Sabadell B per 0-2, dient pràcticament adéu a la salvació. El descens és qüestió de dies. El Sant Cristòfol segueix amb el guió de les últimes jornades. Bon partit, però nova derrota. Aquest cop per 0-2 contra el Sabadell B, segon classificat, que s'han portat els 3 punts del municipal de Can Anglada. Un cop dur per a l'esperança parroquial de salvar la categoria. En aquest partit ha debutat Lucas González, migcampista procedent del futbol regional de Canàries. El conjunt de Toni Arjona ha merescut millor premi en un partit molt gris de tots dos equips, ja que els ha costat arribar en perill a la porteria per la constant pluja caiguda durant tot el diumenge al matí. De fet, la diferència a la classificació en cap moment s'ha vist reflexada sobre el terreny de joc i fins i tot el Sant Cristòfol s'ha pogut posar per davant. Néstor, amb un xut molt creuat i un altre de Murillo, que ha sortit molt desviat, han disposat de les millors ocasions en la primera meitat. En el segon temps, els sabadellencs han començat a arribar amb més facilitat a la porteria de Dani del Río. Gallard, avançant-se al seu defensor, ha estat a punt de fer el primer per al seu equip. Borja, per als parroquials, també ha pogut fer l'1-0. Noguera de cap i Aleix, amb una rematada que ha sortit molt a prop del pal, han acaronat el gol. Quan semblava que el 0-0 seria inevitable, han arribat els dos gols del Sabadell B. Del Río s'ha precipitat a l'hora de treure la pilota de porteria i Luque, amb un potent xut, ha col·locat el 0-1 en el minut 80. El Sant Cristòfol ha encaixat el segon a 2 minuts per al final. Aquest cop, l'exparroquial Estrada ha sorprès Del Río al primer pal. La diferencia, yo creo que en la categoría y en la clasificación te marca la diferencia en la eficacia. Yo creo que hemos tenido 4 o 5 ocasiones tanto en la primera como en la segunda, no las metemos y el contrario pues te llega y te marca. Y ahí está la clasificación, que ellos van segundos o terceros, tienen eficacia y nosotros no tenemos eficacia y vamos donde vamos. El Sant Cristòfol té la salvació a 16 punts, quan en queden 24 per disputar. I en l'hoquei Lliga Femenina d'Hoquei Patins, derrota també de l'Esfèric davant el Gijón. Els agarens s'han desconnectat en la segona meitat i han acabat perdent per 2-4. Tot i la derrota, l'equip de Guillem Pérez és 8è. El cap de setmana que ve afronta doble jornada a Galícia contra Borbolla i Travieses. L'Esfèric ha continuat amb el seu particular turmalet contra els primers classificats de l'hoquei Lliga Femenina. Després de sumar una victòria amb el Vilanova i una derrota contra el Voltregà fa una setmana, aquest dissabte les agarenques han caigut 2-4 contra el quart, el Gijón. Un partit on el conjunt de Guillem Pérez ha merescut puntuar perquè les visitants només han estat superiors en el segon temps. De fet, l'Esfèric ha sortit amb molta intensitat i ha tancat el seu rival, que ha tingut en la seva portera, Cristina Klein, la millor del seu equip.
Marta Montpar, però d'un fort xut des de la meitat de la pista, ha posat l'equip terrassenc per davant als 9 minuts. La pressió defensiva de les locals ha estat a punt de significar el 2-0, però Maria Leal no ha pogut superar Klein. Noelia de la Penya també ha estat providencial davant d'una rematada de Maria Díez. En el segon temps tot ha canviat. En 6 minuts, el Gijón ha fet 3 gols, aprofitant el desconcert de la defensa local. Al contraatac, les visitants han fet mal. Sara González, als 2 minuts, ha aconseguit l'empat i Díez i Sílvia Cadretxa han col·locat l'1-3 en el minut 8. Semblava que tot estava decidit, però l'equip de Pérez ha reaccionat i Regina Flix ha retallat distàncies. L'Esfèric s'ha volcat a l'atac per buscar com a mínim un punt i això ho ha aprofitat el seu rival per aconseguir el 2-4 mitjançant Marta González a 22 segons per al final. La clau ha estat a la sortida de la segona part. Hem sortit 3-4 minuts una mica despistades i ens ha marcat el partit ja per la segona part. No? Tenia el partit controlat amb 1-0, ha tingut dos errors petits, se'ns han posat 1-2 i a partir d'aquí hem anat tota l'estona a contracorrent i ens ha passat bastant això el partit. Jo crec que no ens mereixíem ni molt menys perdre. Tot i la derrota, l'Esfèric es manté en 8a posició. Aquest proper cap de setmana afronta una nova doble jornada, aquest cop a Galícia. Dissabte visita el penúltim, el Borbolla de la Corunya, i diumenge l'últim, el Traviesas de Vigo. Una bona oportunitat per sumar 6 punts. Aquest proper dissabte, al Camp Nou, els socis del Futbol Club Barcelona tenen una cita amb el referèndum que s'ha convocat per a la proposta Nou Espai Barça, el projecte que va molt més enllà de la remodelació de l'estadi perquè aquest s'adapti als nous temps i competeixin amb altres camps d'Europa, es va poder visitar aquest dilluns a Terrassa. La ciutat va ser un dels 26 municipis que van acollir aquesta exposició itinerant. La mostra va estar exposada a l'Auditori Municipal. Recordem que el projecte inclou també la construcció d'un nou palau per a les seccions del Club Blaugrana, així com l'anomenat Espai Barça, que estarà ubicat a l'esplanada entre l'estadi i el nou palau i que oferirà diferents serveis. La proposta Nou Espai Barça té un pressupost de 600 milions d'euros i està previst que s'allargui durant 6 anys a partir del 2017. La Casa del Llibre de Terrassa ha acollit aquest dilluns la presentació del llibre La Terapeuta, una història sobre l'ansietat. La presentació ha anat a càrrec de l'autor Gaspar Hernández, guanyador del Premi Josep Pla 2009 i presentador de l'Ofici de Viure a Catalunya Ràdio. L'ha acompanyat la psicòloga Mati Segura. 5 anys després de l'èxit del Silenci, arriba una nova història que planteja una relació de dependència entre dos personatges i crea una narració al voltant d'aquest sentiment d'ansietat cada vegada més generalitzat. Molt equilibrada. De fet, aquest equilibri hi ha un moment que se'ns va patrobar. Els Minyons de Terrassa participaran el proper 8 de juny en la iniciativa organitzada per Òmnium Cultural per internacionalitzar la causa del dret a decidir. Una desena de colles castelleres catalanes aixecaran castells aquell dia a Barcelona, París, Berlín, Londres, Lisboa, Ginebra i Brussel·les per reivindicar el dret dels catalans a decidir el seu futur en la consulta del 9 de novembre. Els Malves ho faran a Barcelona, juntament amb els castellers de Sabadell. L'acte es farà sota el lema Catalans Want to Vote, Human Towers for Democracy. Òmnium ha triat els castells per considerar-los una de les joies culturals del país i també patrimoni de la humanitat. A més, segons la presidenta d'Òmnium, Muriel Casals, els castells encarnen els valors que hi ha darrere el projecte nacional de Catalunya, des de l'esforç fins al coratge. Per fer arribar el nostre missatge a Europa de forma neta i clara. Catalans want to vote. Human towers for democracy. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Teniu més notícies, ja sabeu, a través de les xarxes socials, a Canal Terrassa Vallès, al Facebook i al Twitter, i també a través del web terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció un dia més i tornem a veure'ns demà. Que vagi molt bé.